Aprofitant que la caravana de Ciutadans ha parat aquí a Barcelona, nosaltres hem volgut tenir un moment per parlar amb el candidat aquí a Catalunya, que és Joan Carles Girauta. Molt bon dia. Molt bon dia, com està? Molt bé, escolta, a mi m'han dit que estàs una mica com contingut en aquesta campanya. Al marge del waka-waka que ens vas ballar l'altre dia, m'han dit que estàs una mica moderat. Però no, moderat o contingut en quin sentit? En el sentit de mossegar. No, jo és que em trobo còmode en aquesta campanya. Les campanyes són una cosa que també s'ha de tenir experiència. Ara ja en porto unes quantes i, home, al principi la campanya està nerviós perquè diu, ai, que m'estic jugant moltes coses de molta gent, no? Però es va agafant també l'habilitat, no? I no es tracta d'això, es tracta d'estar més còmode o no. Escolta'm, i ara estàvem aquí amb les dones empresàries, abans estàvem passejant per allà, hem estat a la residència d'ancians també i tothom els hi deia, tant a la Inés com a l'Albert, guapos, guapos, guapos. Com és això d'anar escoltat per dos guapos? Jo com els veig com si fossin els meus fills, perquè per edat podrien ser els meus fills, doncs estic orgullós. Ja no competeixo jo en aquest àmbit, competeixo d'altres, amb aquest ja no. I dius que ara estàs més bregat amb això de fer campanya i tot plegat, però jo vull saber si tu enyores una mica allò de fer televisió, les tertúlies. Sí, a mi m'encanten les tertúlies. La tele depèn, que consti que no és pel mitjà aquest. Amb Malconí sí que enyoro les tertúlies amb Malconí, però és que això és una cosa molt diferent, no és una tertúlia qualsevol, una tertúlia amb Malconí. Però fora d'aquest cas excepcional, enyoro més la ràdio. A mi m'agrada molt la ràdio i la ràdio al vespre, més, o sigui, o de matinada. Et colo una pregunta política, vale? Ja que hi som, aprofito. S'està dient molt que el Rivera és massa ambigu amb això de sí, Rajoy no. Ell dona a entendre doncs, que no, que s'ha d'acabar demanant el cap, però per què ningú de Ciutadans diu demanarem el cap de Mariano Rajoy si volen que el Partit Popular governi a Espanya? Perquè és una forma de parlar que no és adequada i que a més podria conduir a un equívoc sobre les raons per les quals nosaltres, i ara sí que seré molt clar, no donarem suport a Rajoy per governar Espanya. Ni amb una abstenció? Ni amb una abstenció. Per tant, s'ha de ser molt correcte amb les formes i s'ha de dir de forma que s'entengui, de manera que s'entengui la raó, i això vol dir-ho en un cert ordre. L'ordre és el respecte absolut als votants del Partit Popular, el respecte absolut a la major part dels seus representants i, sense prejutjar qüestions d'honradesa, el que és evident és que Rajoy no és possible que regeneri Espanya, perquè té massa hipoteques i perquè té massa motxilla i massa història darrere. I no pot ser, llavors, entrar en un projecte que bàsicament és de regeneració, amb les profundes reformes que això significa, però significa una cosa que és més de moral, d'il·lusió. No, Rajoy no pot fer aquest paper i, per tant, no sé com dir-ho. Jo crec que som clars. El que no ho direm és seguint la frase que ens voldríem posar entre cometes, però jo crec que és prou clar dir nosaltres no donarem suport a aquest senyor per seguir al front del govern. Em sembla que és clar. Ni us posareu de perfil perquè ell governi? Ni ens posarem de perfil perquè ell governi. I ara... Textual, no et pots queixar. Ara ha arribat el moment de la juguesca, que és que Joan Carles Girauta es comprometi a alguna cosa, sí, i aquest sí que jo proposo és si supereu a Convergència a Catalunya, és a dir, si Ciutadans passa del 5è lloc al 4, que és el que ara mateix ocupa Convergència. Si passa això, què farà Joan Carles Girauta? Si passa això, naturalment aquest compromís ha de ser molt més moderat, perquè això és molt més possible que l'altra cosa que em vaig comprometre. Per tant, què podríem fer? Podríem fer alguna cosa, a veure, què t'agradaria? Jo em vaig quedar amb les ganes de la guitarra, que agafessis la guitarra. Val, fet. Fet què? Què faràs, Joan Carles Girauta? Et cantaré una cançó, a tu concretament. Molt bé, doncs fet, queda aquí el pacte del Nuba.